Potser amb ell ens plantegem que sigui a nivell de Catalunya. És a dir, el radi d'acció només faltaria, és a dir, és un debat que és prou ampli i poc complex, nosaltres tenim les forces limitades, i el que ens plantegem, aprofitant que també venen les eleccions municipals, obrir aquest debat a tots els municipis de Catalunya i que la gent sàpiga què aporta una gestió privada de l'aigua o què aporta un model públic i quin valor afegit ens aportaria tots plegats un model públic, ja que estem en període de promeses i de generar programes polítics pels pròxims 4 anys, doncs creiem que no està malament que aquest debat entri a l'agenda política i que a més que entenguem que és una oportunitat per obrir nous espais de transformació i d'aprofundiment democràtic. Quan parlem de models de gestió de l'aigua, primer hem de centrar que la competència a nivell català és municipal, per tant l'Ajuntament és qui té la màxima competència. Però per gestionar aquest servei ell pot fer diverses opcions, que una primera opció és gestionar-la ell en primera persona, a través d'un servei municipal o empresa pública, l'altra segona és crear una empresa mixta, o una tercera és concessionar totalment aquest servei a una empresa privada. Per tant, l'Ajuntament, si té qualsevol d'aquestes 3 opcions, el màxim responsable sempre és l'institució pública. Per tant, si tu la concessiones o la gestiones tu, el ciutadà, sempre qui vindrà a buscar és l'Ajuntament. Dit això, què vol dir? Si jo concessiono el meu servei públic d'aigua a una empresa privada, ell la gestionarà, farà tot el control, però malauradament els controls públics no acaben sent prou, o els responsables municipals no acaben tinguent prou pes com per fer un seguiment molt acurat de com està funcionant el servei públic si en aquest cas està privatitzat. Llavors nosaltres el que diem és que com que és un servei tan important, no pot ser que de cap de les maneres la responsabilitat decaigui en el municipi i la gestió no sàpigues molt ben bé com va, perquè o per capacitat no tens temps d'arribar-hi o perquè en certs moments s'hi porten certes traves per tenir aquesta informació. Perquè com tots sabem, la informació és poder i si tu saps com molt bé funciona aquell servei, pots anar collant més a l'operador. I aquí hi ha 2 models. El privat funciona sota els principis de l'ànim de lucre i el públic ha de funcionar sota els principis de qualitat de servei i d'eficiència i eficàcia social. Això és el que pretenem, no? Incidir, obrir el debat, noves veus, però noves veus en el sentit que volem construir un model públic. Nosaltres tot el que sigui una alternativa de construcció de partenariats públics-privats, per exemple, models mixtes, no ho defensem, senzillament l'experiència ens diu, malauradament, que són privatitzacions encobertes. Un model mixtes, com sabeu, és que una empresa té una part de pública i una part de privada, i la part pública s'emporta els deutes i la part privada s'emporta els beneficis. La part privada sempre vol ser la gerència que controla els números i qui controla el control de la gestió i la part pública només qui acaba pagant o qui s'emporta els deutes. Obrir el debat sobre el model de gestió de l'aigua és un tema complicat i difícil i la campanya senzillament també ens ho plantegem ara que era el Dia Mundial de l'Aigua, ara que venen eleccions municipals, perquè s'obre una petita finestra. En 3 mesos no esperem grans canvis. Sí que esperem obrir la caixa dels trons, obrir la caixa del debat, que la gent sàpiga que això hauria de ser debat, cosa que no és, que la gent tingui l'oportunitat de vincular-se mínimament i tingui 4 arguments i pugui donar-li voltes i llavors comencem a obrir un caldo de cultiu. I sí que tenim, no tant evidentment perquè en una setmana, digués que tinguem nosaltres una setmana t'estaria enganyant, però sí que hem aconseguit certs resultats al llarg d'aquests anys de gent que es comença a plantejar quin model de gestió els és més beneficiós pel seu municipi i quins beneficis els aporten. I com et dic, ara estem com a campanya i com a tal, estem en un moment molt inicial, però sí que el que volem nosaltres sobretot és que la ciutadania de peu entengui què hi ha aquí darrere, quin debat s'hi amaga, quins valors s'hi amaguen. L'aigua no és... L'aigua ens ho dutxem, però en el fons l'aigua és dignitat, l'aigua és un dret, l'aigua té una part molt més emocional que molt sovint ens n'oblidem i que no la podem deixar només penjant lliurement en l'òrbita del mercat.